Hola, avui us explicaré com explicar fets del passat. Quan succeeix això? Sempre que parlem d'un fet passat hem de pensar en un espai temporal i pensar si es tracta d'un espai temporal, actual o no actual. Vegem-ho. Per exemple, aquí tenim en Kilian Jornet que veieu que té aquí una bafarada que pensa en un espai temporal no actual. És 8 d'octubre i ell pensa, vaig guanyar la cursa. Està pensant en un temps d'allà, el 2 de setembre. En canvi, després tenim en Kilian Jornet que diu, he guanyat la cursa. Està pensant en un temps temporal actual, aquí. I per tant, utilitza aquest temps, he guanyat. Doncs, quan succeeix això? Doncs, vegem-ho. Tenim també aquí, aquest any les coses han anat molt bé. Què és? Actual o no actual? Doncs aquí hi ha aquest any. Per tant, hem de pensar que es tracta d'un aquí. I aquest matí m'he adormit? Doncs també es tracta d'un aquí aquest matí. En canvi, l'any passat no vaig tenir tanta sort. Pensem en un espai temporal no actual, l'any passat. I així podem anar fent, ho podeu veure. Per tant, heu d'utilitzar un temps o un altre segons si pensem en aquest aquí o aquest allà. Després, un cop heu fet això, ens hem de fixar en el verb. I quin verb? Doncs fixem-nos-hi. Aquí teniu un perfet. M'ha anat molt bé. Per què? Perquè és un temps actual. En canvi, si parlem d'un temps no actual, trobem el perifràstic, el vaig tenir, que és espai temporal no actual. Com es fan aquests temps verbals? Doncs segurament ja ho coneixeu, però per fet de l'indicatiu es fa amb haver més un participi i, en canvi, el passat perifràstic es fa amb una forma que s'assembla a l'anar més l'infinitiu. Bé, mireu-vos aquesta presentació i si hi ha qualsevol dubte ja sabeu que m'ho podeu demanar. Fins aviat!